La majoria de la gent a mi em coneix com a escriptor, com algú que fa llibres i de tota la vida ha fet això. Però a part d'això, inclús abans que jo em dediqués només exclusivament a escriure, havia treballat com a músic durant una temporada i una de les coses que més mai m'han agradat a la vida és la música. Per aquest motiu, tot i que durant els últims 20 i pico anys m'he dedicat exclusivament a escriure, una cosa que mantenia per mi era la composició, era escriure peces per piano, peces per grups, peces per seccions de corda. Era una cosa que a mi la feia una mica, per mi, quasi en secret. Era una cosa que a mi em servia de vegades per conjurar moments o aspectes de les històries en les que estava treballant. Llavors el que passava és que amb els anys, quan havia acabat un llibre, quan havia acabat una història, em trobava que tenia un patracol de peces musicals, tenia 70-80 minuts de música, que era quasi com si fos una petita banda sonora d'aquella història amb la que havia estat treballant. En general és música que amb molta presència de material temàtic, és a dir, hi ha molta melodia, hi ha molts elements que podem seguir, tot i que hi ha algunes de les peces que són més de textures orquestrals, més atmosfèriques, però és una mescla una mica de molts tipus de música. Jo crec que sí que confio que quan algú la senti, conegui o no conegui els llibres, pugui evocar una mica imatges d'aquesta Barcelona màgica que intenta evocar el llibre. I una mica això és el que intenta fer la música, portar aquesta atmosfera d'aquesta Barcelona gòtica, misteriosa, estilitzada dels llibres, al món de la música. Però és una música que mai s'ha venut i mai s'ha pogut comprar. És una música que està una mica com un obsequi als lectors, a la gent interessada en veure una part del procés creatiu que va darrere dels llibres i que té aquesta component musical. La cosa queda como la suite La sombra del viento, suite L'ombra del vent, y aquí lo dejamos. ¿Vale? Si luego podemos ampliar la idea, como decía Jordi, entonces podremos tener la suite del juego del ángel, o podemos tener música del cementerio de los libros olvidados que englobe, digamos, piezas de todas las historias, pero de momento son piezas sobre todo de la primera historia.